Vols pagar? No vull pagar. Em pots deixar de gravar, sisplau? No surts. Em pots deixar de gravar, sisplau? No estàs sortint, no t'estem gravant. Doncs deixa gravar. Deixo de gravar. Ja està, no està gravant. Ja està. S'ha pegat. Ja està, està apagat. Està apagat. Què? Diu que trucarà als Mossos. Ah. Però l'hem de trucar nosaltres. Ja. No, ja truquem nosaltres. Digue-li que truquem nosaltres. Perdona? En tot cas hauria de trucar a nosaltres, no? Jo ara et trucaré als Mossos. Tu no vols pagar, no? Sí, no, però hem de trucar nosaltres als Mossos. És la nostra feina trucar. Perquè no ens deixes passar. Hola, bon dia. Mira, estem a l'autopista i no ens deixen passar. No ens deixen passar. En el peatge de Cabrils. De la C32. Exacte. Ah, sí, perdona. Sí. Sí. Roser Ramos. Sí, 610 02 31 52. Cap a Mataró. Sí, sí. Vale, merci. Que ara passen l'avís. En teoria, ara si hem trucat als Mossos, què passa? Que ens venen a obrir? No, que hem de dir que no ens deixen passar perquè no tenen dret a deixar-nos aquí, parats. Vale. I poden multar? Vale, ja pots passar. Passaràs en Espera, vermell. està vermell. No, però és que ens has de posar verd. No, a més t'ha agafat el número de matrícula i tot. A veure, torna. La meva mare, que és gran, i ho ha fet, saps? Hola, bon dia. Mira, acabo de trucar per dir que estem a l'autopista i que no ens deixen passar. No ens deixen passar perquè hem dit que no volem pagar i no ens deixen passar. I ara ens han posat han obert la valla però el semàfor està en vermell. Aleshores no volem passar perquè si no ens multaran. Sí. És que... Sentim Mataró. Sí. De Cabrils. C32, que, bueno, sí, Cabrils, així. Perdona? Sí, no se'ns ha penjat, hem trucat fa un moment, el que passa és que estava a la valla baixada, ara ens l'han pujat però no ens posen el semàfor verd. Està en vermell i aleshores vol dir que ens multaran. Què és el que passarà? Tu coneixes els passos a partir d'ara? Què és el que passarà? Que vindran els Mossos? Vale. Vale. Vinga, merci. Que ara em truquen els Mossos i ens diuen el que hem de fer. Que venir no vindran. Bueno. Millor que no vingui. Ok, arribarem per Toledo. Hem enganxat un de mala hòstia. Ja. Tu tranqui, que no passa res. No. No ens farà mal ni ens farà res. Vindrà, ens farà una petita. I la multa no, perquè a veure, en el moment en què et posin el paper, doncs és igual, saps? Ja, la mierda. Paguem, abans que em posin la multa, Sí, no? que ja trec el vídeo i ja està. S'està gravant tot a la conversa, Sí, sí.
darrere a saco de penya. Sí, no? Bueno, Ara començarà a pitar, així. no tant. Bueno, tiraran enrere, saps? I el noi està aquí. És que no veig perquè està tintat, però crec que sí. Ai, sí. Bueno, Està bé. Ui, ja està. Que hem tardat? A veure, 5 minuts, en 6 minuts. 6 minuts. Vale. Molt bé, Maria. Ai, tu sí que puc gravar, no? Sí, us les imatges.